Deltebre adjudica el nou contracte de servei d'aigua potable i clavegram després d'anys d'entrebancs per a millorar el servei. L'1 de gener vinent s'iniciarà el nou contracte, que tindrà una vigència de 5 anys. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia. És dijous 30 de novembre. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El grup Calafat continuarà la seva diversificació amb dos parcs fotovoltaics i una planta d'hidrogen i una planta de bateries. L'empresa afincada a l'Ametlla de Mar i que gestiona el circuit de Calafat, entre altres equipaments, ara vol invertir en la generació d'energia sostenible. Els restaurants Mesón del Pastor, d'Albany i Vinatea renoven el VIP Gourmand. Morella revalida així el fet de ser un referent de la gastronomia, donat que cap altra localitat d'Espanya té tants reconeixements d'aquesta categoria entre els seus restaurants. La capital dels ports se submergirà en el món obscur del crim i el misteri amb la novena edició de Morella Negra com la trufa. El festival tornarà amb grans propostes i autors de primer nivell del 23 al 25 de febrer. I en esports parlarem de la visita del Tortosa a Ebre al Sarrià i del desplaçament de l'Ascó al Parc en una nova jornada de la Primera Catalana. Dijous de ple a l'Ajuntament de Deltebre, una sessió marcada per l'adjudicació del nou servei d'aigua potable i de clavegueram posa en punt i final a uns anys d'obstacles per resoldre aquesta qüestió. L'Ajuntament de Deltebre aprovarà en sessió plenària l'adjudicació del nou servei d'aigua potable i de clavegueram a l'empresa Aigües de Catalunya després d'anys d'entrebancs per millorar el servei actual. El contracte s'iniciarà l'1 de gener vinent, tindrà una vigència de 5 anys i l'empresa haurà d'aportar més d'un milió d'euros en concepte de cànon a l'Ajuntament per efectuar obres de millora de la xarxa, entre d'altres inversions. L'alcalde de Deltebre, Lluís Soler, ha celebrat la millora substancial que suposarà aquest nou contracte per a la població. Que el que adjudiquem avui acaba sent un contracte que donarà contingut a una millora substancial del que és el servei d'aigua potable i clavegram del municipi del Deltebre en inversió urgent que està dins del propi contracte de concessió i que no haurem d'assumir directament l'Ajuntament, en aquest poc més de milió d'euros, en aquest 1.125.000 euros que en aquest cas tindrem l'Ajuntament com a cànon durant tot el període del contracte, que serien 225.000 euros anuals per a invertir en millores de carrers, i tot el que seria campanyes de sensibilització i el fons social. Estem contents per complementar tot el que ha sigut un procés complicat i complex durant aquests anys, però que a partir del 2024 esperem que poguéssim anar a una millor i una optimització d'uns serveis públics bàsics, com és el tema de l'aigua i del clavegram. L'empresa també haurà d'assumir una inversió superior al milió d'euros per a l'inici de la renovació de la xarxa d'aigua potable. Es preveu que amb aquestes actuacions es millori un 20% el rendiment de la xarxa. Actualment, un 70% de l'aigua que circula per la xarxa d'aigua potable s'acaba perdent. El grup Calafat farà el salt cap a les energies renovables. L'empresa afincada a l'Ametlla de Mar i que gestiona l'emblemàtic circuit de Calafat, però també altres equipaments de l'àmbit del turisme, la restauració, la nàutica i les embarcacions, vol invertir ara en la generació d'energia sostenible. Per això l'empresa està tramitant ja dos parcs solars de 50 i 21 megawatts de potència instal·lada i també estudia construir una planta d'hidrogen i una altra planta de construcció de bateries. Seguir aquesta línia de diversificar, i la nostra idea és, estem tramitant dos parcs fotovoltaics, un de 50 megawatts i un altre de 21 megawatts, si no vaig errat, i una zona industrial per ubicar una planta d'hidrogen i una planta de bateries, així intentant entrar dins del món de les renovables. Això ja està en tramitació, sortirà o no sortirà, ja ho veurem, no és fàcil, i crec que al territori falten, i el tema de les renovables és necessari, nosaltres tenim terreny,
estem a prop d'una nuclear, amb una subestació a prop, i això ens dona una avantatge competitiva respecte a altres espais. Tres restaurants de Morella han estat reconeguts amb el VIP Gourmand, que atorga la guia Michelin per la seva relació qualitat-preu amb el menú que ofereixen. Concretament són el Mesón del Pastor, Vinatea i Daluan. Aquest és el segon premi més important per darrere de les estrelles Michelin. El reconeixement va aparèixer l'any 1955 per a recompensar el menjar amb qualitat, generalment de tipus regional, que s'ofereix a un preu moderat. Amb aquest és el 12è any que aquests restaurants de Morella reben el distintiu. També Morella revalida el fet de ser un referent en la gastronomia, atenent que cap altra localitat d'Espanya té tants reconeixements de VIP Gourmand entre els seus restaurants. La residència Sant Miquel Arcàngel de Tortosa potencia un projecte per a millorar l'estància de la gent gran al centre. La intenció és atendre a cadascú segons les seues necessitats. Així ho ha explicat durant la visita de l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, a la residència, que ha destacat el paper que desenvolupa la residència en el benestar social de la ciutat. Actualment el centre compta amb 145 places residencials, de les quals 70 són públiques. Per atendre a cadascú d'acord amb les seues necessitats, en la seva història, en les seues preferències, en les seues peculiaritats. I això ens dona una manera de fer un estil d'obrar que és centrar la persona. Des de la nostra perspectiva som una casa d'església que des de la fe respectem a tots, fins i tot la seva identitat i la seva fe, però que el que volem és centrar-nos per a que la persona sempre sigui el centre i la forma d'atendre a tots els que estan aquí. L'objectiu de la visita és conèixer de manera institucional el funcionament, les instal·lacions, tots els equips de persones i tota la direcció, i evidentment com a ajuntament no podem dir res més que estar al costat de centres com este, que al final el que fan és formar part del nostre benestar social, també de l'atenció a la gent gran, que és un dels col·lectius més importants que tenim a la ciutat. L'Ajuntament de Morella ha convocat un minut de silenci en condemna de l'assassinat masclista ocorregut la passada nit a Sagunt, en què una dona de 34 anys va ser assassinada en un domicili de Sagunt, en el qual també va resultar ferida una menor en precipitar-se per una finestra a un pati interior. A hores d'ara, la xiqueta de 13 anys es troba hospitalitzada amb pronòstic reservat. El presumpte autor dels fets, un home de 39 anys, ha estat detès per la policia i s'investiga com un possible cas de violència masclista, atenent que era l'exparella de la víctima. De confirmar-se, serien ja 54 les víctimes aquest any. El programa de la novena edició de Morella Negra com la trufa ja es va configurant, l'estructura quasi està clara i també es van omplint les taules del festival. El jurat del Tuber Melanos Forum també està llegint ja les novel·les candidates al premi que enguany tornarà a formar part de la programació. La capital dels ports acollirà el pròxim mes de febrer el nou festival gastroliterari Morella Negra com la trufa, en una edició ambiciosa amb autors i autores de la novel·la negra i el true crime de primer nivell. Una cita única per als amants de la literatura i també de la gastronomia. Tenim alguna figura de primer nivell, després també volem que vinguin valors emergents de la novel·la negra, gent que ja es comença a ser reconeguda dins de la novel·la negra, i com deia antes, persones que ens parlen de crims reals, que parlen del true crime, i després també un tipus de novel·la que també s'està posant de moda, que en el moment de que arribi ja la programació del festival ja donarem a conèixer. Tot i que la programació encara no està tancada, des de l'organització el que sí han confirmat és que tindrem una segona edició de la taula Forces de l'Ordre Kilòmetre Zero, i que estan preparant un cartell que no deixarà indiferent a ningú.
farem la segona edició d'esta taula, el divendres per la tarda, només inaugura el festival, i després també tindrem la taula habitual en tots els finalistes del Tuber Melanos Forum, i el que també no volem que falte siguen les picaetes de trufa en el vi negre a la sala de degustació gastroliterària Sergio Besser, per allí quan s'acaben les taules fer una xerraeta amb els escriptors, entre els mateixos lectors i assistents al festival, també que acaben de comentar tot el que ens han parlat a les interessants taules que tindrem a Morella Negra. Una cita que de ben segur molts ja s'han anotat al seu calendari, i és que en aquests 8 anys de trajectòria el festival Morella Negra s'ha fet el seu espai en el món d'aquest gènere literari. Hem tingut reconeixements de fora, ens van portar a un congrés de festivals a Terol, on volíem presentar una marca de festivals, portant festivals de fora de Terol per contar les seues experiències, i com a festival literari va entrar a Morella Negra. Per nosaltres ens va fer molta il·lusió, vam conèixer molts de festivals, vam agarrar idees dels festivals que s'estan fent a Terol i al reste d'Espanya, i bueno, la nostra idea és continuar fent un festival dins de les possibilitats que tenim, el millor possible i el més atractiu, i sobretot en la qualitat literària dels escriptors i en la qualitat de la gastronomia que posen els restaurants de Set Mico, d'ací de Morella i de la comarca. Noves figures emergents dins del gènere negre, reconeixements a persones estimades, degustacions de pinxos i, per descomptat, alguna sorpresa marcaran aquesta novena edició. Del 23 al 25 de febrer, Morella Negra com la trufa submergirà la capital dels ports en el món obscur del crim i el misteri, un espai dedicat a la novel·la negra però també a la gastronomia, amb la tòfona com a gran protagonista. Del 6 al 9 de desembre, Amposta celebrarà la 61a edició de la Fira de Mostres a l'Espai Firal 1 d'octubre. La inauguració anirà a càrrec de l'empresari jubilat Jacinto Romaní Serra. En aquest sentit, una vuitantena d'expositors vinguts de totes les Terres de l'Ebre i de comarques properes ompliran els espais de la Fira. Com a novetat enguany és que l'Espai Ebre Esdeveniments es trobarà en un pavelló annex. Com en anteriors edicions, hi ha representats molts sectors com l'automobilístic, el gastronòmic o l'agrícola, entre molts d'altres. Tota una oportunitat per a dinamitzar l'economia tant de la comarca del Montsià com de totes les Terres de l'Ebre. Jo crec que lo important al final és que és la mostra, no?, de que la fira encara està viva. La part dels vehicles, la part de la maquinària agrícola, pues, continua també com cada any, però mostrant moltes novetats, no?, sobretot alineades en el tema de la sostenibilitat, en vehicles elèctrics, també a la part interior, en plaques solars, en finestres, no?, en adequació d'edificis, i per tant, bueno, pensem que tornarà a ser un èxit. Convidem a tothom que vingui a la inauguració el dia 6. Bueno, és un espai que passen moltes coses, perquè al final els que van allí només van exposar, però les mateixes empreses, també van a participar a la fira, i el que fan és demostracions o inclús xerrades, doncs, empreses que presentaran el seu producte, show cookings que tindrem de cuiners, que, com ara, per exemple, doncs, el cuiner de l'antic molí. I una nova exposició al COMEVE posa el focus en les milicianes, infermeres i víctimes dones de la batalla de l'Ebre. Ho fan a través d'històries com Virgínia Amposta, mestra del Pinell, dirigent sindical afusellada al camp de la Bota, o la bateana Natàlia Tarragó, miliciana de la FAI. Invisibles però decisives és la nova exposició del Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre, el COMEVE, sobre el paper de la dona en la Guerra Civil Espanyola i la crua batalla decisiva a l'Ebre. La inauguració va comptar amb la presència de la consellera de Justícia, Gemma Ubasart, qui va agrair la feina de dones historiadores per trencar la mirada patriarcal de la història. Durant anys, el relat de la Guerra Civil ha estat una història d'homes explicada a homes. Ha estat gràcies al treball ingent de dones historiadores i d'alguns homes que van decidir trencar la mirada patriarcal, recuperar el gènere com a categoria històrica,
no és parlar únicament de les dones organitzades, sinó també de la vida i de les experiències de milers de dones que van treballar a infermeries i tasques d'intendència, que van patir fam i que van morir sota les bombes, que van treballar a les fàbriques i al camp. La mostra es podrà veure fins al juliol al centre de Corbera d'Ebre 115 dies i després iniciarà una ruta itinerant, sobretot a centres escolars per arribar a les noves generacions. Per nosaltres és començar a posar un granet de sorra en un projecte que volem que es tingui una continuïtat a partir d'aquí, amb un projecte educatiu que esperem que pugui assaltar des d'aquest edifici del Comebé fins a les Terres de l'Ebre i als centres educatius i a l'espai públic també. La preocupació com a historiadora és no quedar al passat, sinó tota la feina que poden fer en aquest cas de recuperació de l'història de les dones, de la memòria històrica, democràtica de les dones, que quedi no només en aquest moment, sinó que sobretot que passi, que es pugui transferir a les altres generacions. Des de Corbera d'Ebre recorden el paper de la dona al conflicte i fora d'aquest, com a pilar de la família i la cura dels fills. La dona, al primer crit, ella va agafar el fusell i es va ficar al costat dels homes a combatre. Va fer el que el cor li demanava i era defensar el govern de la República. Se van tindre que fer càrrec de les seves explotacions agràries i fes càrrec de la família, en un temps molt difícil. La mostra també parla de les opressions que van patir les dones per la seva condició, com ara l'ús dels seus cossos amb finalitats propagandístiques o les agressions sexuals. Les experiències es construeixen amb testimonis com Virgínia Amposta, mestra del Pinell de Brai i dirigent sindical afusellada al camp de la Bota, la bateana Natàlia Tarragó, miliciana de la FAI, o la rapitenca Angelina Sanz, pescadora i una pagesa anònima de les Terres de l'Ebre. Al voltant de 3.500 de les 31 comparses que desfilaran aquest 2024 han celebrat les tradicionals paelles, el preludi al Carnaval de Vinaròs, que tindrà lloc del 27 de gener a l'11 de febrer. El bon temps i les ganes de festa dels comparseros i comparseres s'han aliat per a superar una vegada més el rècord de participació. El passeig fora ha estat un riu multicolor de camisoles, mocadors, armilles i altres vestits de les diferents comparses. La música, el color i l'alegria s'han combinat en una jornada gastronòmica que els comparseros i les comparseres anhelaven amb deliri. Els membres de la comissió organitzadora del Carnestoltes i l'empresa Espectacles Maestrat han disposat de tots els detalls necessaris perquè el dia fos esplèndid. Des de primera hora, els xefs de cada comparsa prenien posició per a començar a preparar les paelles que cap al migdia es repartirien entre tots els comensals. La festa continuava amb el Paella Fest, on es donava a conèixer el cartell que s'ha escollit entre les 80 obres presentades a concurs per a anunciar el Carnaval. El cartell guanyador, amb el lema Carnestoltes Olímpic de Vinaròs i l'autor vinarosenc Vicent Comes, ha estat inspirat amb la temàtica central del Carnestoltes 2024, l'Olimp dels Déus. A només 60 dies per l'arribada del Carnestoltes, Vinaròs es prepara per a un dels carnavals més multitudinaris d'acord amb l'èxit que ha tingut la Paella Fest, però també l'espai gastronòmic de Food Trucks o el Carnestoltes Remember Festival. Santa Cecília és segurament la festa més important per als músics del Matarranya. Si fa uns dies Montroig i Pena-roja es van ajuntar per a honorar a la patrona dels músics, ara ha estat el torn de la banda comarcal Sant Anton, que seguint la tradició d'anar alternant de població fundadora, enguany ha celebrat la festa a Vall de Roures. La banda comarcal Sant Anton ha celebrat Santa Cecília, un dels dies més importants per als músics del territori. La festa va començar en lo tradicional passacarrers, enguany íntegrament per Valderrobres, on inclús se va fer la volta als ponts abans de recollir els nous músics. Enguany sol se va parar per una casa, concretament per a replegar la clarinetista Alejandra Moreno, que tot i que porta molt de temps tocant a la banda, entre la pandèmia i altres motius, encara no havia viscut este ritual tan consolidat. El año pasado fue un total, creo recordar, de 19 músicos nuevos los que entraron y bueno, pues por las circunstancias que acabábamos de pasar de la pandemia y tal, por lo cual pues este año pues nos hemos quedado un poquito pelados, pero bueno, pues vamos a buscar a la que nos faltaba y ya está.
Ben entrada la tarda, se va fer la tradicional missa en honor a la patrona dels músics a la capella de les Germanes i, a continuació, actuació de la banda i de la banda juvenil. Un pasacalles en que íbamos a buscar a una nueva integrante de la Escuela de Música que por diferentes motivos el año pasado no pudo entrar. El año pasado fue el que después de la pandemia fuimos a buscar tanto los del año pasado como los que hubieran tenido que entrar este por diferentes motivos y nada, haremos el pasacalles, luego tenemos una merienda y ya de ahí nos iremos a las 7:30 en la Iglesia de las Hermanas, participaremos en la misa en honor a Santa Cecilia, posteriormente haremos el concierto tanto de la banda juvenil como de la banda grande y ya para acabar de completar, pues por la noche nos iremos todos a cenar y bueno, hasta que el cuerpo aguante. Unes formacions, les bandes de música, que han vist la llum després del llarg túnel de la pandèmia de la Covid. Sí que es verdad, la pandemia hizo bastante daño, sobre todo los instrumentos de viento. Los instrumentos, pues no sé, de cuerda, de piano, pues no se notó tanto, pero especialmente en los instrumentos de viento sí. Pero ahora, pues este año ya se ha podido apreciar de que, bueno, que ya otra vez hay inquietud porque la gente comience a estudiar toda esta clase de instrumentos y en la matrícula nueva de este año, pues prácticamente es la mitad de la gente que se ha apuntado ha sido instrumentos de viento. La banda de música està vinculada a l'Escola de Música de Valderrobres, en la qual estan adherides 6 poblacions del Matarranya. De fet, l'Escola de Música de Valderrobres és la segona més gran de tota la província de Teruel. Temps ara pels esports amb el calendari futbolístic del cap de setmana. El Tortosa Ebre visitarà el Sarrià i l'Ascó es desplaçarà al camp de l'equip barceloní del Parc. El Tortosa Ebre està preparant esta setmana el partit al camp del Sarrià, equip de la zona baixa de la taula classificatòria. L'encontre es disputarà diumenge a les 12:15 i els tortosins arriben amb optimisme i bones sensacions. Pepe Balar és l'entrenador del Tortosa Ebre. Pues bueno, afrontem la setmana amb moltes ganes, no? En les piles carregades, optimisme, després de la imatge mostrada a casa davant del Sant Ildefons, que crec que ens han rentat la cara, no? de l'últim partit que veníem de jugar al camp del Sant Feliuenc. L'equip va donar una imatge molt bona, molt notable, molt rellant, excel·lent, diria jo. Tot i només sumar un punt, vam superar moltes adversitats que no han trobat pel camí durant el partit i l'equip va estar, ja et dic, a un nivell, per a mi, molt bo. Crec que ens hem de quedar en aquesta imatge, hem d'intentar seguir en aquesta línia, anem a un camp d'un rival molt necessitat de punts, serà un partit molt complicat on els detalls decidiran, com en gairebé tots els partits, no? Hem d'estar molt, molt concentrats. Pepe destaca que el Sarrià és un equip que ven molt cara a la derrota. És un rival que sí que està a la part baixa, però ven molt cara a la derrota, no? Crec que només ha tingut una derrota per un resultat així avoltat, la resta són resultats molt, molt ajustats i que, de moment, el que és ells girar-la al seu favor no han sigut capaços. A partir d'aquí crec que nosaltres, si som capaços de mostrar la línia de joc de l'última setmana, l'actitud, la intensitat, crec que tenim sèries opcions, no? de fer bo el punt sumat de casa contra el Sant Ildefons, sumar netes al camp del Sarrià. Per la seva part, l'altre representant ebrenca, la primera catalana, l'Ascó, visitarà l'equip barceloní del Parc el diumenge a les 12. Els ascorencs han sumat 10 dels últims 12 punts en disputa. I fins ací l'informatiu al dia Territori Senil d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dijous 30 de novembre. Que tinguen una molt bona nit.